hi ha alguna manera possible de prevenir l'Alzheimer? Avui no coneixem cap manera de prevenir l'Alzheimer, però sí que com és una malaltia que ve donada per diferents factors de risc, no només els genètics, sí que podem portar una vida sana, fer exercici, una bona alimentació, i tot això, tot i que no ens frena l'aparició o la possible aparició, sí que s'ha demostrat que té un efecte preventiu i positiu.